ens arruli. Com les algues que avancen en el pit de les ones, entre el bleix de les aigües, rítmiques i pregones, jo vaig música endins. Dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, ens som parits ben pocs, no hi havia València. Dos amants com nosaltres, però es menten, s'amaven, des del matí a la nit. Sal, que descansa.